Començarem la sessió d'avui asseguts en el terra. Busquem una postura que puguem estar una estona còmodes, amb l'esquena recta i, si pot ser, amb una mica de suport sota de les natges, per tal que la part pèlvica ens quedi també una miqueta oberta. Tancarem un moment els ulls i portarem les mans al costat de les natges, al terra, de manera que amb els palmells o els punts de les mans puguem pressionar, estirar l'esquena, obrir una mica el pit sense exagerar i simplement sentir aquest estirament. Prenem consciència de les natges que ens toquen sobre el suport i de tota la columna. Comencem des del còccix i des del sacre. Anem pujant lentament i ens deturem, primer de tot, a la part lumbar baixa, el que correspondria aproximadament a uns 2 o 3 dits per sota del melic, però projectats darrere de l'esquena. Des d'aquest punt, com si tinguéssim la nostra mirada, observem simplement com estem respirant. Intentem copsar i posar-nos dins del moviment respiratori, de la projecció de la part abdominal cap a fora en la inspiració i de la contracció cap a l'esquena en l'exhalació. Respirem simplement observant i deixant-nos emportar per aquest moviment. Seguim pujant per l'esquena i ens deturem novament a la zona que hi ha darrere el pit, entremig dels omòplats, i tal i com hem fet a la part baixa, observem des d'aquest punt, des del darrere, com si tinguéssim la mirada darrere dels omòplats. Observem la nostra respiració. I seguim ara pujant per la columna i ens parem a la zona cervical i novament des de darrere del coll, des de la zona de la gola, observem la nostra respiració. Projectem ara la nostra consciència una mica
més cap a dalt, però ens situem a sota de les fosses nasals. Observem en aquest punt si podem copsar l'aire com frega a l'inspirar i a l'exhalar. No forcem la nostra respiració, intentem mantenir la calma, mantenir una respiració tranquil·la i simplement observem si som capaços de copsar una mica el frec de l'aire a sota dels orificis nasals. Respirem. Seguim amb la nostra consciència la zona de l'esquena, travessem tot el cap i sortim per sobre de la coroneta. Imaginem que tenim un fil que ens estira des de la coroneta i que ens manté suspesos en l'aire. El nostre pes queda alleugerit, els cossos vertebrals estan separats entre ells i no sentim cap mena de compressió. Intentant mantenir aquesta actitud observadora i tranquil·la, aquesta sensació d'alleujament, aquest estirament de la columna vertebral, traurem les mans del terra i les deixarem reposar tranquil·lament a sobre de les cuixes, a prop dels genolls. Ajuntarem els dits polzes amb el dit del cor i el dit anular i deixarem estirats el dit índex i el dit petit. Aquest és un gest que ens ajuda a mantenir una respiració baixa a la zona abdominal i ens ajuda també a mantenir una respiració tranquil·la i anar-nos asserenant. Simplement intentem respirar observant el frec de l'aire sota de les fosses nasals i el moviment suau de la part baixa del ventre. Respirem. Pleguem ara els dits de les mans sobre el dit polze, inspirem i a l'exhalar obrim els 5 dits de les mans. Tornem a inspirar profundament, tancant les mans.
exhalem. Inspirem de nou. I exhalem, obrint les mans. Podem obrir els ulls i encara amb l'esquena recta, com si ens estiressin encara des del cim de la coroneta. Desplacem les mans davant del cos a terra i inspirem profundament. I a l'exhalar, exhalem per la boca, traient l'aire i anem plegant el cos endavant. Inspirem de nou pel nas, estirant els braços i pujant el cos. I exhalem, plegant braços, traient l'aire per la boca. Inspirem pujant i exhalem. Inspirem de nou pujant. Posem ara les cames, la cama dreta plegada al davant i la cama esquerra plegada al darrere i posem, si ens va bé tenir una mica de suport, una mica sota de la natja dreta, per tal que la pelvis ens quedi més equilibrada. Desplaçarem el braç dret cap a la dreta, de manera que puguem fer força també amb el palmell de la mà i estirar el braç i fer que la part dreta del cos també es mantingui estirada, que no encongim l'espatlla ni el cos. Portem el palmell de la mà esquerra que miri cap al sostre i a l'inspirar pugem el braç esquerre a la vertical i a l'exhalar deixem que el braç esquerre baixi cap al costat dret. Respirem. A l'inspirar, tornem a pujar el braç esquerre a la vertical. Girem el palmell de la mà cap a l'esquerra i traient l'aire, baixem el braç esquerre al costat del cos. Desplacem el braç esquerre cap a darrere les natges i desplacem també el braç dret. Fem pressió amb el palmell de les mans al terra. Aixequem les costelles, obrint el pit i respirem. Tornem a la vertical i portem ara els braços estirats per davant de la cama dreta. Fem una mica de pressió amb els palmells de les mans. Intentem que el melic s'acosti a la direcció de la cama dreta i la zona lumbar es vulgui acostar més cap al melic. Inspirem profundament. I a l'exhalar anem plegant els braços i tornem a treure l'aire per la boca, baixant el cos a sobre de la cuixa dreta.
Inspirem de nou, pujant i estirant els braços. Exhalem. Inspirem de nou, estirant braços. I exhalem. Col·loquem un moment un puny de la mà sobre de l'altre o un puny i el palmell de l'altra mà per tal que el front pugui reposar tranquil·lament a sobre de la mà. Respirem. Deixem novament avantbraç i mans al terra i fent pressió inspirem i tornem a pujar estirant els braços. Els acabem de desplaçar una mica més cap a la dreta. Inspirem i al treure l'aire tornem a plegar els braços i tornem a posar un puny de la mà a sobre d'un altre puny o un puny i un palmell de la mà a sobre del puny per tal de deixar que reposi el front a sobre de les mans. Respirem. Tornem a deixar que els avantbraços i les mans toquin el terra. A l'inspirar, fem pressió, estirant braços i pujant el cos a la vertical. Ens acostem amb els braços cap a la part central del cos. Desfem la torsió i canviem la postura de les cames. Portarem la cama esquerra plegada al davant, la cama dreta plegada al darrere i si ens posem una mica de suport ens queda a sota de l'anatge esquerre per tal que la pelvis pugui quedar una mica més equilibrada. Desplacem ara la mà i el braç esquerre més cap a l'esquerra. Fem una mica de pressió per obrir l'espatlla i la zona esquerra del pit. Portem la mà dreta al palmell que miri cap al sostre i a l'inspirar portem tot el braç a la vertical i al treure l'aire el portem cap al costat esquerre. Respirem. A l'inspirar de nou, portarem el braç dret a la vertical i al treure l'aire deixarem que el braç baixi al costat del cos. Desplacem la mà dreta cap al darrere, prop de les natges, i desplacem també el braç esquerre. Fem una mica de pressió amb el palmell de les mans
Aixequem les costelles, això fa que se'ns obri el pit i respirem tranquil·lament. Observem l'obertura del pit i l'expansió de l'aire que respirem per tota la zona toràcica i la part abdominal. La propera inspiració, tornem a acostar el cos a la vertical i desplacem els braços a banda i banda de la cama esquerra una mica més cap endavant. Fem pressió amb el palmell de les mans per tal que s'estirin els braços i el cos. Aquell fil imaginari ens segueix estirant des de la coroneta i la part baixa de l'esquena, la zona lumbar, la volem desplaçar, la volem projectar cap a davant del melic. Inspirem pel nas i traiem l'aire plegant els braços, traiem l'aire per la boca, plegant el cos a sobre de la cuixa esquerra. Inspirem de nou, estirant els braços. Exhalem. Inspirem pujant. I exhalem. Portem ara un palmell de la mà sobre de l'altre, un puny i a sobre el puny el palmell de la mà o un puny sobre l'altre per tal de deixar reposar tranquil·lament el front a sobre de les mans. Respirem. Podem portar tota l'estona la concentració sota de les fosses nasals i això ens ajudarà a mantenir una actitud més tranquil·la, observant sense deixar-nos portar per la resta de coses que passin al nostre entorn. Respirem. Separem ara el cap de sobre de les mans. Deixem reposar els avantbraços, els palmells de les mans al terra i a l'inspirar pugem estirant els braços. Desplacem una mica més els braços cap al costat esquerre. Inspirem pel nas. I quan traiem l'aire, pleguem novament els braços. Traiem l'aire per la boca i deixem que el front reposi de la mateixa manera que ho hem fet abans, sobre dels punys, un puny i un palmell, o els dos palmells de les mans. Respirem.
Tornem a deixar els avantbraços i els palmells de les mans al terra. Fem pressió, inspirant, estirem braços, els acostem a prop del cos, desfem la torsió i tornem a la verticalitat. Ens podem treure el suport de darrere de les natges o deixar el suport però una mica més reduït, només a la punta de les natges. Les cames intentarem tenir-les estirades al terra, la punta dels peus està en flexió, mirant cap a nosaltres, i la part de sota dels genolls intenta tocar el terra. Inspirem de nou, intentant estirar la columna, i al treure l'aire ajudem la part de darrere del genoll que s'acosti al terra. Inspirem de nou, afluixant una mica les cames. Al treure l'aire, tornem a acompanyar la part de darrere dels genolls que s'acosti al terra. I una vegada més, inspirem, afluixant les cames, i al treure l'aire, acompanyem la part de darrere del genoll que vagi cap al terra. Portem els palmells de les mans prop de les natges, en el terra, fem pressió per tornar a estirar tota l'esquena. Inspirem i quan traiem l'aire anem girant cap al costat dret, portant el braç i la mà dreta a sobre de la cuixa dreta. El braç esquerre a sobre de la cuixa dreta. Respirem. Acostumem-nos a portar la nostra observació de la respiració per sota dels orificis nasals i simplement respirem, observant l'expansió de l'aire pel nostre pit, aquesta vegada per tota la part dreta del nostre cos. Portarem la mà dreta a sobre de la mà esquerra, inspirem estirant el cap cap a la vertical i al treure l'aire deixem que l'espatlla esquerra s'acosti cap a la cuixa esquerra. Respirem. La propera inspiració plegarem una mica el colze esquerre i al treure l'aire tornarem a estirar el braç, de manera que ens ajudarà a acostar-nos una mica més cap a la cuixa esquerra. Novament, inspirem plegant el colze esquerre i a l'exhalar provem d'estirar el braç i una vegada més inspirem plegant el colze i exhalem estirant el braç. Traiem suaument la mà i el braç esquerre de sobre de la cuixa i els desplacem cap a la cama esquerra.
Si el braç ens arriba i la mà ens arriben al peu, la mà esquerra deixarem que reposi sobre el peu esquerre, però si no és així, deixarem que tranquil·lament reposi sobre el turmell o sobre la cama esquerra. Fem una mica d'impuls per estirar el cos i per obrir l'espatlla dreta i portem el braç dret a darrere de l'esquena, la mà queda recolzant sobre la zona dels ronyons. Respirem. Traiem la mà dreta de darrere l'esquena, però la deixem per darrere de les natges, que es recolzi al terra o sobre el suport i desplacem la mà esquerra sobre del genoll esquerre. A l'inspirar fem pressió i deixem que el cos torni a la vertical. Desplacem el braç i la mà esquerra cap a darrere de les natges, el palmell el deixem a terra, que pugui fer una mica de pressió, i portem el braç i la mà dreta davant del genoll dret. Inspirem i al treure l'aire anem girant mica a mica el cos cap al costat esquerre. Inspirem de nou, com si ens estiréssim amb aquest fil des del cap, i al treure l'aire ens ajudem amb la pressió dels palmells de les mans i anem plegant el cos cap a sobre de la cama esquerra. Respirem. Cada vegada que traiem l'aire, observem si el cos cedeix una mica més cap a sobre de la cuixa esquerra. Respirem. Sense treure el braç de darrere, desplacem el braç i la mà dreta cap a la cama esquerra i deixem que la mà reposi sobre del peu. I si no hi arriba, deixem que reposi tranquil·lament a sobre del turmell o de la cama esquerra. Respirem. La mà del darrere continua fent pressió perquè a l'esquena li sigui més fàcil plegar-se i acostar-se a la cama esquerra. Respirem. Traurem ara la mà esquerra del darrere i la portarem també cap al peu esquerre, creuant els canells de les mans i deixant que les mans quedin creuades, agafant-se el peu, el turmell o la cama. Portem la nostra observació a la part que queda sota de les fosses nasals i tranquil·lament respirem
i observem com el cos, mica en mica, anirà cedint. Respirem. Obrim una mica els colzes per tal d'ajudar a aplanar tota la zona dorsal de l'esquena i al treure l'aire observem si el cos pot donar una mica més, es pot plegar una mica més cap a la cama esquerra. Respirem. Traurem el braç dret de sobre el peu o de la cama, el desplaçarem cap a darrere de les natges per poder tornar a fer pressió amb el palmell de la mà a terra. Desplacem la mà dreta a sobre del genoll esquerre i a l'inspirar fem pressió amb les dues mans. Estirem el cos a la vertical i desfem la torsió, portant una vegada més el palmell de la mà dreta al terra a prop de les natges. Inspirem de nou, fent pressió amb les dues mans al terra. I al treure l'aire, girem cap al costat esquerre novament, portant la mà dreta a sobre de la cuixa esquerra. Desplacem ara la mà esquerra a sobre de la mà dreta. Inspirem com si ens estiressin des del cim del cap. I al treure l'aire, deixem que vagi baixant l'espatlla dreta cap a la cuixa dreta. Respirem. La propera inspiració plegarem el colze dret i al treure l'aire intentarem tornar a estirar el braç dret. Novament, al inspirar, tornem a mirar si podem plegar una mica el colze dret i a l'exhalar tornem a estirar el braç i una vegada més inspirem, exhalem i és probable que aquesta maniobra ens hagi permès acostar l'espatlla dreta una mica més cap a la cuixa dreta. Desplaçarem ara la mà i el braç dret cap a la cama i el peu també dret i deixem que reposi la mà a sobre del peu i, si no hi arriba, a sobre del turmell o de la cama dreta. Fem una mica de pressió amb el cos, l'espatlla esquerra, per obrir-se. Això fa que el cos s'aixequi una mica. I portem el braç esquerre darrere del cos, la mà esquerra recolzada sobre dels ronyons i respirem.
traurem la mà esquerra de la zona dels ronyons i la deixarem que s'acosti al terra darrere de les natges i portarem la mà dreta a sobre del genoll dret. A l'inspirar, farem pressió amb les mans i tornarem a la vertical. Desplacem el braç, la mà dreta, darrere de les natges. Tornem a fer pressió i desplacem la mà esquerra davant del genoll també esquerre. Inspirem i al treure l'aire anem girant cap al costat dret, fent torsió amb el cos. Inspirem de nou amb l'esquena ben estirada i quan traiem l'aire fem pressió amb els braços i anem plegant el cos cap a sobre de la cama dreta. Respirem. Portem la concentració de la respiració sota dels orificis nasals i simplement respirem. Cada vegada que traiem l'aire, observem si el cos cedeix uns mil·límetres més, acostant-se cap a la cuixa dreta. Respirem. Desplaçarem ara el braç esquerre cap al peu dret mentre ens ajudem encara fent pressió amb el palmell de la mà dreta al terra. Respirem. Si la mà dreta no arriba bé sobre del peu, la mà esquerra, no arriba bé sobre del peu, deixarem que tranquil·lament reposi sobre del turmell o de la cama dreta. Traurem ara la mà dreta del darrere del cos i la desplaçarem també cap al peu dret, creuant els canyells i les mans a sobre del peu o sobre del turmell o de la cama. Respirem. Inspirarem obrint una mica els colzes i al treure l'aire observem si el cos cedeix uns mil·límetres més cap a la cama dreta. Respirem. Sense moure el cos, desplaçarem el braç i la mà dreta cap al darrere per poder tornar a fer pressió amb el palmell de la mà i desplaçarem la mà esquerra a sobre del genoll dret. Inspirem, fent pressió i deixant que el cos es torni a estirar i lentament tornem a desfer la torsió. Plegarem una mica les cames
i deixarem que la planta dels peus s'acostin entre elles. El cos queda una mica separat. Aixequem les natges per tal que els ossos, els isquis, puguin tocar el terra. Amb les mans darrere de les natges, inspirem, estirant l'esquena i al treure l'aire, tornem a baixar el cos cap al davant, respirem. Ens concentrem sota dels orificis nasals i simplement respirem i observem si cada vegada que fem l'exhalació el cos cedeix uns mil·límetres més i s'acosta més cap al terra. Respirem. Sense moure el cos, desplaçarem el braç dret cap a davant i deixarem que la mà entri entre la cama dreta i el peu dret i vagi lliscant per sota, deixant que l'avantbraç dret s'acosti al terra o hi toqui i la mà dreta quedi a l'alçada del peu dret. Desplaçarem també el braç esquerre portant-lo cap a davant i deixarem que la mà entri entre la zona del peu esquerre i la cama esquerra, va lliscant la mà i l'avantbraç esquerre i s'acosten també al terra. Mirem si podem desplaçar els peus una mica més cap endavant i això ens permet que el cos es pugui plegar una mica més bé al terra. Respirem. Portarem ara la mà dreta a sobre del dors del peu dret i també la mà esquerra, el palmell de la mà esquerra, a sobre del dors del peu esquerre. Seguim portant la nostra atenció sota de les fosses nasals. Inspirem tranquil·lament i a l'exhalar observem si el cos cedeix una mica més cap als peus i cap al terra. Respirem. Sense moure el cos, traurem el braç dret i deixarem que el braç torni a anar cap a darrere, recolzant el palmell de la mà dreta al terra. Traurem el braç esquerre, tornarem a portar cap al darrere amb el palmell de la mà que toqui al terra. Inspirem, de nou fent pressió amb les mans al terra i anem pujant a la vertical. Anirem mobilitzant una mica les cames, les decantarem cap a un costat
ens agenollarem i ens aixecarem a la vertical. I avui acabarem la sessió d'aquesta manera, obrint el cos, respirant profundament per poder continuar amb l'activitat del dia. Tenim les cames paral·leles a l'amplada de la nostra pelvis, arronsem una mica els genolls per estirar tota la zona lumbar i portem els palmells que mirin cap endavant. A l'inspirar, pugem els braços cap a la vertical, aixequem els colzes, els talons dels peus, ajuntem els palmells de les mans a sobre del cap i traiem l'aire, obrim els palmells cap a l'exterior i anem baixant una altra vegada els talons al terra. Tornem a portar el pubis endavant, palmells que miren cap endavant. Inspirem. Exhalem. Estirem la zona lumbar. Inspirem de nou. I exhalem. Portarem les mans al pit i desitjant que acabem de tenir un bon dia, donarem la sessió d'avui per finalitzada. Shanti.